Salutacions de nou des de l'estudi 3 de Ràdio Televisió Valenciana en un dia molt llarg i especialment dur per als treballadors d'esta casa. Ara els convidem a escoltar la veu dels representants polítics a les Corts, dels que ostenten la sobirania popular. Parlaren esta nit totes les forces. De seguida els presentem, però abans, Maribel, volem expressar un agraïment. Sí, perquè és cert, així és, i ho hem de dir. En realitat, portem ja moltes hores des que va començar aquesta programació especial en què hem volgut posar en relleu la importància d'una televisió pública en la nostra llengua, el valencià, i de qualitat, i reivindicar la seva viabilitat. I hem trobat el seu suport al carrer. Vostès han eixit, estan veient, no?, de manera totalment espontània, a manifestar la necessitat d'un servici públic que considerem essencial. I, per cert, essencial també era esta taula. Lliure, sense pactes previs, sense temps marcats. Així és, Maribel, perquè, com es dèiem, el tancament de Ràdio Televisió Valenciana passarà per les Corts Valencianes i volem que els representants polítics donen la seva opinió sobre el futur d'esta casa. Amb nosaltres està el secretari general del PP a la Comunitat Valenciana, Serafín Castellano. També parlarem amb el secretari general dels Socialistes Valencians, Ximo Puig, amb el síndic de Compromís, Enric Morera, i també la coordinadora general d'Esquerra Unida, Marga Sanz. A tots, molt bona nit. I a tots els agraïm especialment la seva assistència als estudis de Ràdio Televisió Valenciana. Primer de tot, voldria que ens feren una primera valoració d'esta decisió presa pel Consell i l'escenari que s'ha obert en les últimes hores. Una ràpida valoració. Comencem per Serafín Castellano. Pues moltíssimes gràcies, molt bona nit. Bien que sí, com sempre, que se m'ha citat en este plató a donar les explicacions de les decisions que tant el govern com el Partit Popular fan, perquè jo crec que els ciutadans sempre es mereixen tot el respecte i tota la informació necessària. Jo vull dir que el govern del Partit Popular i del president Fabra ha treballat per tindre una televisió sostenible i de qualitat. I ha fet tots els seus esforços, i per això se feu un ERE, perquè no podíem en aquests moments i en aquestes conjuntures aguantar el que era una televisió en 1.700 treballadors, i per tant se feu un ERE precisament per aconseguir aquest futur, aquesta pervivència de lo que era Canal 9. Jo vull dir-li a tots els televidents i a tots els valencians que estan en aquests moments mirant-nos que s'assegure que la decisió que ha pres el Consell per al tancament d'esta casa és una decisió, jo crec que molt dolorosa, molt trist, de la meva trajectòria política, possiblement la més dolorosa i la més trist, igual perquè ni el president, ni el vicepresident, ni tot el Consell el que han fet ha sigut treballar per tindre aquesta televisió, com dia, sostenible, aquesta televisió de pervivència de futur. La nul·litat de l'ERE i les circumstàncies no ens han deixat altre camí que prendre la proposta del tancament de Canal 9, de Ràdio Televisió Valenciana, que, lògicament, tindrà que ser ratificat per les Corts, que serà l'òrgan competent per a poder fer aquestes qüestions. Jo crec que perdre un lloc de treball sempre és dolorós per a qualsevol persona, i més en aquests temps que hem vist en aquesta conjuntura, però també vull dir que un lloc de treball és important per a tots. Per a tots els que treballen en empreses públiques, bé siga Ferrocarrils de la Generalitat, bé siga Versa, bé siga Ciexa, o per a tots aquells que treballen en empreses privades. I en aquest sentit vull dir que han de fer un tractament també igual per a tots. Jo crec que a molts treballadors d'aquestes empreses públiques o privades també s'haguera volgut tindre aquesta plataforma per ser escoltats o per defendre les seues posicions. Jo crec que moltes vegades fem el que critiquem. I ho dic des del respecte, ho dic des de la sinceritat i ho dic des del debat obert, conforme així s'ha dit, i sense ningú tipus de condicionacions ni negociacions. I així estem nosaltres per donar-la cal les explicacions com fem absolutament sempre. Per tant, jo crec que n'hi ha que donar aquest tracte exactament igual per a tots, perquè tots, també, el seu treball és algo pel seu desenvolupament vital fonamental. Per tant, no som donat una altra via que este tancament degut a les circumstàncies. Ha sigut una situació dolorosa i trist el poder-la fer, i per això hem volgut explicar que nosaltres anem a estar en la prioritat dels servicis públics essencials, com en la coherència el president Fabra està fent des que accedia al govern. Tindrem molt de temps per a parlar de totes aquestes qüestions, també per a demanar-li explicacions, però ara és el torn del secretari general dels Socialistes Valencians, Ximo Puig. Molt bona nit. Jo crec que després d'escoltar el senyor Castellano, pareix que en la Comunitat Valenciana hi hagi hagut una catàstrofe natural, i no hi ha hagut una catàstrofe natural.
El que ha passat ha sigut una decisió política en un responsable polític, que és el president Fabra, i el seu govern, que han decidit que la televisió valenciana no és un servei essencial, com nosaltres pensem que ho és, i que ha decidit tancar la televisió. I això és la qüestió. No ha sigut una catàstrofe que hagi vingut sobrevinguda. Perquè, finalment, si aquesta televisió avui no és possible, segons el que diu el Partit Popular, és perquè durant 18 anys han dilapidat tots els recursos dels valencians que s'han posat ací. 1.300 milions d'euros, que no són els treballadors, els que s'han quedat els 1.300 milions d'euros, que han sigut malifetes, algunes d'elles que ja estan en els tribunals. No? Però, per tant, ací el que ha passat és que hi ha una responsabilitat política clara. I clar que hi ha altres solucions. Hi ha altres solucions. I jo li vaig dir una cosa que és molt clara. A mi el que més greu m'ha aparegut este matí del senyor president de la Generalitat és que continua, com ara ha fet també el portaveu del Partit Popular, intentant dividir els valencians, intentar satanitzar els treballadors i intentar dir que o elegim educació i sanitat o elegim televisió. I això no és el debat, això no és la dialèctica. Això és com si a algun ciutadà li digués o va a escola o va a l'hospital. No. Nosaltres vam fer esta televisió pública i vam universalitzar la sanitat i l'educació. I això és possible mantindre-ho. Ara bé, si hi ha una incompetència manifesta del govern, el que té que fer el govern és molt clar, és tancar el govern. No tancar Canal 9, tancar el govern. Anar a les Corts, on està la sobirania popular, i, finalment, presentar la dimissió al president i convocar eleccions, que és el que ja toca ara. Perquè la televisió valenciana no és un problema dels treballadors de Canal 9, que evidentment ho és. És un problema de la societat valenciana. Si no tenim una ràdio i televisió pública valenciana, no tenim autogovern. No és viable l'autogovern. I el problema no és que no sigui viable la televisió valenciana, el que no és viable és l'autogovern. I, per tant, jo crec, sincerament, que estem en un moment d'emergència. I davant d'aquesta situació d'emergència, el que hi havia que fer és, entre tots, trobar solucions. El que no es pot fer és continuar dividint els valencians, que és el que ha fet permanentment el Partit Popular. És el moment ara d'una primera valoració d'Enric Morera. Pues molt bona nit i moltes gràcies per convidar-nos. Fa 24 anys que esperàvem este moment. 24 anys de tenir un debat plural, un debat de totes les persones que representem el poble valencià, que m'està privats de tenir un debat, una tertúlia, en plena llibertat. Per tant, vos felicite per aquest pas que heu donat i he de dir claríssimament que no mos podem fiar d'un govern que diu mentires. S'ha d'aplicar la sentència, readmetre els treballadors i no són 40 milions els que costa, és fals. Si tenim un president del govern, el senyor Alberto Fabra, tan incompetent, no aprofita per a governar este país. Perquè de l'aplicació d'una sentència d'un govern que ho ha fet mal, que no va voler consensuar en l'oposició un model de radiotelevisió pública valenciana de qualitat viable socialment i econòmicament, va ser l'any passat quan ens van despreciar aquest consens. I estem pagant les malifetes, les decisions d'Alberto Fabra i d'un govern incompetent. Readmetre els treballadors suposaria un guany per a Ràdio Televisió Valenciana de 5 milions d'euros, perquè s'han pagat indemnitzacions. S'ha tirat a més de 1.000 treballadors al carrer. I l'externalització vol dir que li han donat a al marit de Maria Dolores de Cospedal, secretària general del Partit Popular, la que emana d'Alberto Fabra, uns contractes d'externalització que, afortunadament, encara no s'han firmat, entre 8 i 10 milions d'euros. Entre 5 milions que recuperaríem, 8 i 10 milions d'euros. És viable la radiotelevisió valenciana. La necessitem. Necessitem esta radiotelevisió pública valenciana. I, per tant, jo li dic al president de la Generalitat i al senyor Serafín Castellanos que rectificar és de savis. Que rectifiquen. Que se senten a negociar. Que se senten a parlar. Que se senten a dialogar. Perquè no es poden permetre els valencians i les valencianes perdre un instrument tan important per al nostre autogovern, per a la nostra identitat, per a parlar de lo nostre. Per així avui han parlat persones que no havien parlat mai en televisió valenciana. Ha parlat des de la Fallera Major, que diu que es mantingui a Ràdio Televisió Valenciana, el president d'AVE, el president d'AVA, el president Cristòfor Aguado, diguent un clam social que es mantingui a Ràdio Televisió Valenciana. I per què tenim un govern que no parla, que no dialoga, que no escolta el comitè d'empresa, si Ràdio Televisió Valenciana és viable? I vaig a donar-li un dato al senyor Serafín Castellanos. Si el seu govern, al 2012, comptes generals de la Generalitat, va perdre 6.222 milions d'euros, vol dir que no tenim diners per a Ràdio Televisió Valenciana? On mos han portat vostès?
vostès no aprofiten per a governar. I si no aprofiten, s'aparten, demanen perdó i convoquen eleccions. Perquè el poble valencià no pot tolerar tanta incompetència. Necessitem la Ràdio Televisió Valenciana. I jo li emplaço al senyor Serafín Castellanos que rectifiquen. Vostè va dir fa una setmana que Ràdio Televisió Valenciana no es tancaria, sí o sí. Ho va dir vostè, sí o no? Jo li demane que aquesta paraula la mantinga i diga avui així que no és problema de diners, perquè estem en una situació catastròfica per al seu mal govern. El que li vull és emplaçar a que el govern del president Fabra, el seu govern, rectifique i passem a dialogar, a consensuar, a buscar la viabilitat econòmica i social de Ràdio Televisió Valenciana i no a tancar. Ràdio Televisió Valenciana no és tancar. De seguida tindrem oportunitat per a debatre entre les quatre forces, però primer, Marga Sà, d'Esquerra Unida del País Valencià, primeres opinions. Pues buenas noches. Yo, en primer lugar, quiero felicitar a los trabajadores y trabajadoras de la casa que hoy, en una emisión que nos ha emocionado, un acto que, y unas emisiones que califico de rebeldía democrática responsable, han demostrado que sí se puede. Que sí se puede sacar esta Radio y Televisión Valenciana adelante, que sí se puede emitir con unos profesionales como la copa de un pino, que han sabido programar desde las 3:30 de la tarde hasta estos minutos, en solo 2 horas, todo lo que se tenía que hacer. Y, por lo tanto, felicitaros porque realmente habéis demostrado al conjunto de la ciudadanía que es posible una Radio Televisión Valenciana Muchísimas sostenible gracias, técnicamente. Y además, no solamente eso, para nosotros estamos viviendo 24 horas funestas. 24 horas funestas porque se nos quiere quitar, el presidente Fabra ha decidido, y este Consejo del Partido Popular ha decidido que se nos quiere quitar uno de los pilares fundamentales de nuestra autonomía y de nuestro autogobierno. Radio Televisión Valenciana está en nuestro estatuto. Nuestro estatuto es una ley orgánica. Y esta ley orgánica que nos hemos dado los valencianos lo hemos hecho porque queremos ser un pueblo soberano y un pueblo con futuro. Y queremos tener instrumentos para poder ejercer esa soberanía. Y hoy se nos quita. Se nos quitaba ayer, se nos quita hoy. No se ha recibido a los trabajadores. Se han escondido. Y eso es vergonzoso. Es vergonzoso. Y, por lo tanto, no comparto en absoluto lo que ha dicho el señor Serafín Castellano. No se hizo un ERE para hacer una televisión sostenible. Se hizo un ERE dinamitando esta televisión para poderla vender, para poderla privatizar. Y ese es el objetivo de ese expediente de regulación de empleo. Y ese objetivo, ese expediente de regulación de empleo, hoy ha sido tumbado, fue tumbado ayer por el Tribunal Superior de Justicia. Y hoy tiene la obligación de sentarse con los trabajadores, con sus representantes, para negociar un futuro, porque ese futuro es posible, es viable. No pueden decir que no es posible poner 40 millones. No pueden decir que no es posible ajustar el dinero que necesita una radio televisión valenciana pública en estos momentos, cuando ha sido capaces, con una gestión absolutamente despilfarradora, de llegar a este boquete de 1.200 millones de deuda financiera, de acumular estas pérdidas millonarias, cuando hemos dado de comer a la Gürtel, cuando se ha dado de comer precisamente a empresas como esos Triskel, que nos han tomado el pelo con unos contratos absolutamente inasumibles, cuando hemos pagado los millones que hemos pagado por la Fórmula 1, por la visita del Papa, porque digo hemos, porque eso ha salido del bolsillo de los valencianos y de las valencianas. Y no es posible hoy argumentar, en función de algo que nos debería decir el señor Castellano, cuánto costaría cerrar esta Radio Televisión Valenciana a las arcas públicas, nos lo debería decir, por favor, porque lo estamos deseando. No es posible argumentar que eso es lo que justifica que se cierre. No es posible. Porque no es posible hoy comparar, ustedes que están recortando en sanidad, en educación, en servicios sociales, decir que o eso o la Radio Televisión Valenciana, porque todos son derechos de los valencianos, tienen que tener otras prioridades y tienen que buscar los mecanismos para hacer económicamente viable esta Radio Televisión, que es posible además tenerlos en nuestras manos. Muchas gracias. Gracias, Marga, gracias a todos. Disculpen, Enric Morera, ho ha dit, han tardat 24 anys en tenir una taula com aquesta. Anem a aprofitar-la, anem a llevar-nos aquest clitxé i anem a parlar, d'acord? Serafín, senyor Castellano, hi ha moltes preguntes per respondre, no sols nostres, també de la resta. S'ha parlat de rectificació, s'ha parlat de què ha passat, per què s'ha arribat a aquesta situació. Jo li pregunto, és inviable realment aquesta Ràdio Televisió Valenciana? Hi ha alguna voluntat de sentar-se a parlar? És possible
parlar i pensar en una continuïtat? Sí, jo li vaig a contestar a aquestes preguntes, però no vull deixar-me ni rehuir ningú debat des que pugui ningú... No, perquè ningú, tenim temps. Per això no vull rehuir ningú debat. Primer dir-li al senyor Puig que no són 18 anys de catàstrofe sobrevenida com l'ha classificat Canal 9. Són 24 anys, perquè n'hem de recordar que és una gestió de 24 anys. I li tinc que recordar que l'única sentència per manipulació informativa que ha tingut fora en l'època del govern del senyor Lerma i fora l'única acuñació que tenia aquesta televisió que li dien Telelerma. Mire, li vaig dir a vostè una cosa. Quan... Vostè coneix el senyor Rodríguez Zapatero? Però, vostè, deixem, clara, deixem, però, no, però és que de veritat això és un debat. Això és un debat. I com és un debat, tindré que explicar-se. Sí, però li pareix normal, de veritat. Mire, és que el primer és que de fer un ERE en una ràdio de televisió pública, no, el que no és serio és no explicar i contar-ho tots als ciutadans, contar la veritat als ciutadans. El primer ERE que se feu en un sector públic fou en l'any 2006 en un senyor que era el president del govern, que era José Luis Rodríguez Zapatero, en un 40% de la plantilla, més de 4.150 afectats de 10.000. i assumint una deuda de la televisió espanyola de 7.000 euros. Vostè ha dit que així se fa pa dividir els valencians. No se dividiran els espanyols, perquè hi ha partits que actuem en responsabilitat i en lleialtat i n'hi ha que no s'actua en responsabilitat i en lleialtat. I mire, vostè coneix el senyor Pepe Blanco, en tot el respecte pels amics Pepinho, que deia que així, en la Comunitat Valenciana, Blanco reclama el cierre de Canal 9. I dice, el ministro de Fomento y secretario general del PSOE ha reclamado a la Generalitat el cierre de la televisión autonómica valenciana como medidas de austeridad y de contención del euro. Vostè coneixerà al senyor Vicent Sarrià... Sí, però, perdó. És que és el debat. No, el debat és sobre... Estem parlant del tancament de Canal 9. Sí, però hi ha una pregunta molt clara, molt concreta. És inviable el senyor Vicent Sarrià digui que el PSPB propone un ERE o el que hace falta per sanear les cuentas de Radiotelevisió Valenciana. O s'ha recordat de la seva frase quan vostè mateixa digué que nadie lloraria si muriese Canal 9. No, però, jo li diré el que vaig dir jo. Li diré el que vaig dir jo, no el que vostè no dirà el que jo vaig dir. No, jo li diré jo. Jo el que llisqui és el que s'interessa llegir. I el que se publica. No, sí, sí, el que vostè li interessa llegir. I el que se publica. Dile, senyor Morera, que jo he vingut així a molts debats i han sigut plurals. Plurals? Jo he vingut a debats plurals, sí, senyor. I les persones que vostè... Això no s'ho creu ni vostè. No, li ho dic molt sincerament, que vostè ha citat, han vingut així en moltes ocasions a parlar-lo. I li vaig dir una cosa. Miren, Radio Televisió Valenciana, així, quan se fa un ERE, se fa un ERE perquè, i se diu, i s'explica, que té un model insostenible de 1.700 treballadors. I que, per tant, n'hi ha que tindre un nou model de televisió ajustat com tenen televisions nacionals que tenen 400 o 500 treballadors o ajustat a unes realitats. Perquè este Consell és molt sensible i sap de la importància, sap del símbol i sap del paper que Canal 9. Però no s'ha deixat atrevir. I així s'obriguen negociacions per a fer l'ERE. Inclús, si digueren als sindicats d'esta casa que no volgueren fer en el seu moment aquesta negociació, que inclús rebaixant el sou, el sou se donaren, se ficarien 200 treballadors més en l'ERE. Això és cert. Això és cert, perquè m'imagina que vostè no estaria en les negociacions ni per la part sindical ni per la part del Consell. Bueno, jo crec que se les coneixen és que estan en les negociacions, no és que parlen de sentida. Si vol, li explicaré com van ser les negociacions. Jo és que no vull reduir ningú debat. És que no n'hi hagueren negociacions, perquè vostès van tancar la porta a una possible negociació. És que no és de veres. N'hi havia una posició del comitè... Però com vostè que no ha estat en aquestes negociacions que no n'hi hagués negociacions? Senyor, perquè vostè no pot censurar tot i perquè sabem el que n'hi ha i perquè parlem amb la gent, cosa que no al seu govern. Parlen vostè amb la gent. N'hi hagué damunt la taula una proposta, i tinc així les fotocòpies del moment, i tinc la nostra proposició de llei. Hi hagué una proposta realista que vostès van d'estimar. I diu vostè que hem arribat a una situació insostenible. Per què? Per la seva gestió. Perquè vostè mos han portat a una situació insostenible. Com mos han portat a la situació insostenible a la nostra autonomia. Que devem moltíssim, el doble del pressupost anual que tenim. Vostès són els responsables d'aquesta gestió. Vostès i la partidocràcia, el PP, que va nomenar els caps de premsa directors d'esta casa, no els treballadors. I si és insostenible és per culpa seva. El que haurien d'estar fent així és demanar perdó. Hi hagué un intent cert de negociar el model de radiotelevisió. Perquè la primera radiotelevisió valenciana se va fer sobre el consens. Vostès el van dinamitar. I d'aquesta realitat estem pagant aquests fets. I li dic, en els números que tenim damunt la mà, en la realitat que tenim, amb un govern que l'any passat, el seu,
que vostè és conseller de Governació, va perdre 6.200 milions d'euros, vol dir que no n'hi ha recursos per a mantenir un element, un símbol, com diu vostè? Quina senya d'identitat ens està dient si està a punt de tancar Radio Televisió Valenciana? Senyor Serafín Castellano, volen vostès negociar la viabilitat de Radio Televisió Valenciana? Sí o no? Volia anar allí, de seguida parlaré jo li dono la mà. Del passat de Radio Televisió Valenciana, però ara el prioritari és parlar, evidentment, del seu futur. Està clar que totes les forces polítiques, a priori, sempre han defensat una ràdio i televisió pública. La pregunta, directament, al senyor Castellano, no hi havia cap possibilitat de mantenir-la oberta? No. Nosaltres hem intentat, per tots els mitjos, la pervivència, el futur de Canal 9. Ha hagut una nul·litat que me pareix legítima per part dels sindicats que han pleitejat, i ha hagut una sentència de la Sala Social del Tribunal Superior de Justícia. Les sentències no se negocien, les sentències s'acatixen o se recurrixen. Nosaltres hem decidit no recurrir-la i prendre una decisió a la vista, perquè així estem molt acostumbrats que molts creuen en la justícia soles quan diu el que ells es convé. Nosaltres la respectem i creiem sempre. Diga el que diga, que és el que fan els demòcrates. Sí, senyor. Sí, senyor. I no anem com fa el seu partit a manifestar-se en ningú lloc i a pressionar els jutges. Senyor Castellano, la nul·litat és una sentència d'un jutge argumentada on hi ha infinitat de punts que han demostrat que no s'ha fet bé. No va recurrir i tenien 5 dies de plaç. No és una qüestió de sindicats o de demandes. Al Tribunal de Cassació, que eren 5 dies de plaç, i ha pres una decisió que proposarà i que durà a les Corts, com he dit, molt dolorosa, molt trist i no volguda, i no volguda per nosaltres, però que no se mos ha deixat una treixida. I així no és qüestió de fer la demagogia, com s'està dient. És una broma. No, mira, vostè, com que no hi ha una altra solució? Espera un moment, perquè has plantejat diferents qüestions i tinc que contestar, perquè no pot passar com si no passara res. Mire, la realitat del deute de Canal 9, del que ha sigut la desfeta de Canal 9, de l'any 95, el deute que hi havia fins avui, s'ha multiplicat per 40 vegades. Ha estat una gestió nefasta. I l'ERO és una responsabilitat única i exclusivament seua. Ja no inclús dels governs anteriors del Partit Popular. Ha sigut seua, de Fabra i de vostès, perquè han sigut incapaços de negociar els treballadors. Ho han fet en altres àmbits. Si vostè ha dit, quan vol dividir els treballadors dient que uns no són els treballadors de Baersa i els altres són, jo li dic que en Baersa, en FGV, s'ha negociat. Si és que així no han volgut negociar. Si així han anat directament a per els treballadors i a dividir els treballadors, els que se queden fora i els que se queden dins. A dividir els valencians, perquè això és el que està en el seu ADN, dividir els valencians. Per tant, això és una qüestió fonamental. I jo li vull preguntar una cosa molt clara. Ara, en aquest moment, els treballadors de Canal 9 estan en el limbo. No tenen directora general. No tenen, en aquest moment, caps. Què pensen fer? Què pensen fer? Això ho hem de resoldre. Estem actuant en una televisió per la bona voluntat dels treballadors i treballadores, perquè aquesta tarda haguem pogut desaparèixer tot el món. Però fins a on arriba la irresponsabilitat seva? Fins a on pot arribar la seva irresponsabilitat? Queda tot aquesta televisió en mans de la bona voluntat dels treballadors? Mira, en una negociació s'aplega quan les dues parts volen. Per què no me conteste això? Què van a fer en Canal 9? Conteste-me el que va passar en Canal 9. Si vaig a contestar-li, però vostè no voldrà que li conteste el que vostè vulgui. No, no, digue'm què va passar en Canal 9. El que va passar en Canal 9 és que el govern ha pres una decisió, canviarà a les Corts una llei per a fer el tancament de Canal 9. Demà, demà, què va passar en Canal 9? Què és el que ha dit el president? Demà, demà, què va passar en Canal 9? Què és el que ha dit el president de la Generalitat? Però concrete, en quins terminis? Poc concretar en quins terminis van a presentar? Bueno, pues en els terminis que el temps en la prudència no se pot... Jo no puc dir-los el temps perquè ha de ser una llei que vagi a les Corts i ha de tenir la seva tramitació i el seu debat en Corts, perquè el que ha de votar-se el que és la derogació de la llei de creació en el seu moment de televisió són les Corts valencianes i, per tant, ha de ser en... Seria imprudent per la meva part el dir quin és el temps. Nosaltres es comencem això. Insistís, pot concretar en quina forqueta s'estem movent? Un mes, dos mesos, tres mesos? Ja li dic que el que costa fer la derogació en les Corts valencianes. I algú d'esta taula ho sap, que costa això? Això és una cosa que té que veure la Junta de Síndics. Mos pot contestar què va passar demà? Què va passar esta nit? Què va passar? No, però perdone. No, l'únic que li demani, per favor, li demani simplement què va passar demà en Canal 9. Jo li ho diré. Els servicis jurídics estan estudiant. Avui
ha dimitit fa unes hores, la directora general i l'equip directiu, i els servicis jurídics arreglen la legislació, pues, i seguit el ampliaran perquè seguisca tot el procés que s'ha iniciat. Això és el que, va passar, perquè és que fa unes hores... No, i li va anunciar la directora que no va dimitir. Però no havia dimitit. Ha dimitit. Senyor, espere, Marga, que això va estar a la taula, segon, també anem a donar oportunitat. Marga, sí, sí, un segon, per acabar. Dir al Ximo Puig que així ningú dividís ni culpabilitza els treballadors. I m'alegra que vostè digui això, perquè s'ha sentit moltes vegades, que vostès han dit que així se manipulava i que els treballadors de la casa manipulaven i que era professional. I per això vostè digui la frase, ningú plorarà el tancament de Canal 9. Per això ho dia, han estat dedicant molt de temps a criticar els professionals i els treballadors, i ara estic en els treballadors, però saben per què? Hem criticat els que vostès han posat. Han fet un anunci, vostè i el senyor Morera, un anunci per traure la verdadera cara de lo que és això, per dir, no, així el que n'ha de fer és dissoldre les Corts i és convocar unes eleccions. I mire, vosaltres... No, no, perdona, el que pot convocar unes eleccions és el president. I el president té la responsabilitat en la determinació de treballar per als valencians, que és el que està fent. I això és la seva verdadera cara, d'arribar al PP en qualsevol excusa i arribar al poder en qualsevol preu. I això és la veritat que n'ha de dir les valencians i perquè les senten. Moment ara de Marga Sanz, com ho digués. Hablábamos, o hablaba el señor Castellano, del presidente. Mire, el presidente lo que tiene que hacer es irse. Pero irse, porque en estos momentos está dando la espalda a todos los valencianos, porque después de habernos arruinado, después de haber llevado con su gestión a una situación financiera de la Generalitat de más de 30.000 millones de deuda, que nos van a cerrar Radio Televisión Valenciana, que es algo que llevamos metido en nuestro corazón desde hace y en nuestras vidas, en todo lo que somos y recordamos de esta etapa democrática y de esta etapa de nuestro gobierno, dicen que ahora van a readmitir a los trabajadores. ¿No? Tienen que readmitirlos, porque ustedes asumen la sentencia del TSJ. Deberán readmitirlos. ¿Me puede decir qué coste tiene eso? Es decir, ahora readmiten los trabajadores para luego hacer una ley que los tira. Es decir, hace una ley que extingue la televisión, hace una ley que dinamita Radio Televisión Valenciana y los tiran a la calle. Mire, yo no sé qué palabra tendrá eso, pero a mí eso me suena a fraude. Mire. Eso me suena a fraude. Porque es una tomadura de pelo. Acaban el TSJ acaba de decir que este ERE era un ERE nulo, nulidad, en sus orígenes, en sus formas, en cómo se ha ido desarrollando, absolutamente. Y ustedes dicen, no, lo vamos a acatar, claro que sí. Jamás se les había ocurrido otra cosa, vamos a acatarlo. Pero a continuación dicen, y cerramos la tele y les tiramos. ¿Pero cómo se nos queda a nosotros la cara? ¿Cómo se les queda a los 1.600 trabajadores? Yo creo que se ha de decir... Eso es algo absolutamente que no tiene justificación. Ustedes están tirándoles por la puerta de atrás. Tirándoles por la puerta de atrás. Y a la vez están dinamitando una Radio Televisión Valenciana que es de todos. Esto es una voladura controlada, señor Serafín Castellano. Si me permeten, no una fan, voladura dir, controlada. El señor Castellano sí que ho ha dit, vull dir, així se'n van 1.600... No és que vagin a tornar 900, sinó que se n'aniren 1.600 al carrer. Però no som el problema als treballadors, és greu, personalment, sí, sí, sí. I per tots els companys que eixin fora i fora fa tant de fred. Però el problema no és que nosaltres anem a perdre la feina, és que se va a perdre, els valencians van a perdre una televisió pública que, a més, va ser creada per una llei. No és una empresa privada, és una empresa que se crea per una llei i que té una entitat, una raó de ser i d'estar. Efectivament, això, Maribel. Això, què ocorre? S'acaba i punt. No s'han explicat, si foren serios i responsables, no s'han explicat els costos de tancar Radio Televisió Valenciana. Els costos econòmics, enormes, els costos socials, els costos d'imatge. Qui va retransmetre les nostres festes populars? Qui va retransmetre les nostres coses? Qui va parlar de nosaltres? El nostre aparador. Però si el problema són 40 milions d'euros, jo tinc així la solució. Primera, lo de Valmor. El president Fabra va comprar una empresa quebrada en 40 milions d'euros i mos costa pagar-la a tots els valencians. No és el problema de diners, sinó, mira, així tinc la solució. 20 milions, lo que mos costa l'aeroport de Castelló, eixe que no té avions, que està en els pressupostos de la Generalitat. 8 milions, tots els assessors del president Fabra. El cuiner, el coaching, tot això. 5 milions o del tenis. I 7, los grandes eventos, que ahí podien retallar moltíssim. Però saben vostès, els televidents, què anem a pagar per este govern, este desgovern que tenim? 4.200 milions d'euros als bancs. Per unes polítiques de l'austericidi. De servir als bancs i no a les persones.
I jo li faig una pregunta al senyor Serafín Castellanos perquè vull que em diga si està disposat a negociar. Continuar esta lògica d'acabar en les nostres senyes d'identitat, que ho pagarem tots, van a tancar també el València Club de Futbol? Bé, senyor Morera, deixem en l'aire esta pregunta. Anem ara a fer una xicoteta pausa i de seguida tornem en este debat sobre el present i el futur de Ràdio Televisió Valenciana amb totes les forces polítiques de les Corts Valencianes. Fins ara mateix. Hola de nou, en directe des de l'estudi 3 de Ràdio Televisió Valenciana, on continuem així fent este programa de debat sobre el present i el futur de Ràdio Televisió Valenciana després que la Generalitat anunciarà ahir a través d'un comunicat el seu tancament. Continuem i volem fer-lo amb una pregunta directament amb el secretari general del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Vostè va assegurar fa només uns dies que Ràdio Televisió Valenciana ni ha de desaparèixer ni pot desaparèixer. Jo li pregunté ara, sí, en este estudi 3 dels estudis de Burjassot, què té que dir? Bueno, pues, evidentment que nosaltres, com he dit, i jo així ho he manifestat, Canal 9 té un paper importantíssim dins de la Comunitat Valenciana, dins dels 24 anys que ha estat treballant i donant la informació a tots els ciutadans, i que jo us asseguro que ni el president ni ningú membre del Consell, ja s'ha dit que és la decisió més dolorosa i més trist que s'ha tingut que prendre, han volgut ni volen en ningú moment tancar Canal 9, però no se mos ha deixat ninguna traïcida. I així, ara, el que estem debatint és que resulta que tot és culpa del Partit Popular, com no pot ser d'altra manera. I la senyora Marga Sanz diu, és que el president Fabra se tiene que ir perquè vostè ho diga. Mira, jo respecte molt la democràcia i respecte molt els ciutadans. I així està el govern del Partit Popular perquè els ciutadans, lliure democràticament, així no ho han fet. I nosaltres no anem a inhibir-se mai de la nostra responsabilitat, sinó tot el contrari. Igual que estic així, jo donant explicacions de cara, la donem tots els dies perquè està en el nostre ADN. I si diu que és el que s'ha fet, i vaig dir el que s'ha fet, en l'any 2012 ahorraren 2.000 milions d'euros. És l'ahorro més important de tota la història de la Generalitat. Tenim el mínim històric de conselleries en aquests moments en el govern del president Fabra. Hi ha més d'un 30% d'alts càrrecs. I el tema de Balmol, perquè no vull deixar-me ninguna de les qüestions que se vagin dient, sabem vostès que si no n'hi ha que pagar per al contrat, dos anualitats per incompliment del contrat. I mire, i nosaltres el que no se pot fer no se fa. I n'hi ha qüestions que en altres èpoques i en altres conjuntures se podien fer i ara no se poden fer. I per tant, no se fa. I el president Fabra és coherent i diu que per damunt de tot està la sanitat, està l'educació, està el benestar social, i en això no anem a fer bromes, i anem en sèrio inclús per damunt dels interessos partidistes, i així no ho estem fent, i per això anem a fer hospitals i per això anem a fer col·legis. I li vaig dir una altra cosa. I li vaig fer una altra cosa. I vostès parlen de senyors d'identitat i d'autogovern, i de fer anar a l'Estatut. M'alegra molt que Compromís i Esquerra Unida de fer anar a l'Estatut quan el votaren en contra i digueren que era un estatutet de segon i el capítol disminuïren. M'alegra molt que ara siga un bon estatut, amb la qual me congratule davant de tota l'audiència. I les senyes d'identitat i l'autogovern estan per a sentir-se. I mira, jo les visc. Per a respectar-les, aquesta casa. Efectivament, m'agradaria que vostè respetara les senyes d'identitat de la Comunitat Valenciana. Jo respeto Ràdio Televisió Valenciana. I totes les senyes d'identitat és valencià. No respeta sol el que vulgui. Té que respetar totes les senyes que precisament estan en l'Estatut d'Autonomia i que vostè no les respeta. Però, senyor Serafín Castellanos, si vostè no mos pot donar lliçons si el seu govern vol tancar Ràdio Televisió Valenciana. Li han preguntat... Això, el que li va fer, no? És que m'agradaria contestar. És que, com a espectador... Hi ha hagut dissensions dins del Partit Popular a l'hora de prendre aquesta decisió. Per què fa uns dies va vostè defendre la continuïtat d'aquesta casa i ahir se va prendre aquesta decisió? Ja li heu contestat. Ningú membre del Consell ha volgut ni tancar Canal 9. I ha fet tot el possible, i per això s'ha fet un ERE, per atendre aquesta televisió sostenible. I les circumstàncies i la nul·litat de l'ERE fa el que en aquests moments tinguem... no ens hem escadeixat ninguna del camí... I era necessari prendre aquesta decisió tan ràpidament el mateix dia de conèixer la sentència? Estic contestant. Sí. És que si diu que este govern no pren decisions, i se prenen decisions ràpides, i se prenen decisions en valentia,
com ha fet el president Fabra i el seu govern. I li estic contestant precisament a aquesta qüestió. I una altra pregunta, que no vull que se quedi en el tinter, que diria, i quin és el cost? Ho ha dit el president de la Generalitat este matí. El president de la Generalitat ha dit que el cost seria lleugerament inferior a lo que serien les nòmines de 1.700 treballadors en Canal 9, aproximadament uns 70 milions d'euros. Ho han dit este matí, no estem ocultant res, estem dient les coses. Amb el que precisament s'ha dit este matí, no voldria que se focalitzara en el senyor Castellano, voldria i m'agradaria que ens respongueren tots. Hi havia un missatge per activa i per passiva aquest matí el senyor Fabra, quan ha donat explicacions, X hores després, ha insistit contínuament. O televisió pública, o sanitat i educació. I aquest missatge és així, hem d'escollir... Jo crec que aquest és el pitjor dels discursos d'un president que vol dividir els valencians. Perquè, mire, els drets no se divideixen. Tenim dret a tindre una televisió i una ràdio pública valenciana i de qualitat. I tenim dret a tindre una educació universal gratuïta. I tenim dret a tindre una educació universal gratuïta. I això són drets que s'han conquistat durant molt de temps. Ara bé, el que passa és que durant aquest any s'ha governat tan malament que finalment és més o menys difícil. Però hi ha alternatives. I jo sí que vull dir que hi ha alternatives, que és possible. Perquè quan ahir, per la seva mala consistència, efectivament, el jutge pren una decisió, el que se pot, davant d'aquesta situació, se poden prendre dues decisions. Anem a negociar d'una altra manera l'ERO i anem a negociar d'alguna manera com podem fer possible i viable la televisió o tanquem la televisió. Per tant, no és una alternativa única. Hi ha diverses alternatives i se pot fer. I el que no és possible, baix cap concepte, és que s'intente engañar a la gent i s'intenta posar-la en un paradigma que no és el real. Però, Chimo, hay otra cosa. Cuando el señor Serafín Castellano ha dicho que no se quiso negociar, que no se quiso entrar a negociar el ERE, realmente los trabajadores lo que tenían sobre la mesa era un proyecto de viabilidad para esta Radio Televisión Valenciana. Un proyecto de viabilidad, que es lo que ustedes no quisieron negociar. Y ese proyecto de viabilidad demostraba que podía seguir abierta Radio Televisión Valenciana, que se podían ajustar incluso algunos números en la plantilla de una forma negociada y que se podía hacer viable porque teníamos las bases técnicas, los profesionales, etcétera, que permitía hacer eso. Y eso ustedes no lo quisieron negociar, ustedes no quisieron entrar en esa negociación, como no quisieron entrar en esa negociación en las Cortes Valencianas, que nos dijeron, vamos a cambiar la ley de radio y televisión, denos su opinión sobre las bases, unas bases que ustedes nos pasaron. Y les dimos su opinión sobre cómo tenía que ser el futuro de la televisión valenciana. Se lo dimos por escrito. Ese papel se perdió en los cajones. Ese papel ya no lo volvimos a discutir. Ese papel no lo volvimos a discutir hasta que llega un momento en que tuvimos que presentar conjuntamente una ley alternativa, un proyecto de ley alternativo al que presentaba el Consejo, que era, digo, voladura controlada de esta radio y televisión valenciana. Y ustedes ahora, cuando no quisieron negociar la viabilidad, tienen la oportunidad de volver a negociar la viabilidad ahora, que es el momento adecuado, antes de cerrar, porque perderemos un pilar de nuestro autogobierno fundamental, fundamental. Pero además, no solamente eso, es que ustedes quieren cerrarla y no asumen responsabilidades. Pero ¿cómo no van a asumir responsabilidades cuando dicen que no es viable? ¿Por qué no es viable? ¿No es viable por qué? Porque hay ahí una situación financiera que la hace inviable. Han asumido la deuda ya. El contador se ha puesto a cero. Esta empresa hoy no tiene pérdidas, no tiene detrás de sí un boquete, una deuda financiera, porque ya no es de esta nueva Radio Televisión Valenciana. Ya no es, ya no pertenece. Sí. Por tanto, si es una empresa que no tiene pérdidas, ¿por qué la van a dinamitar? Jo ¿por qué? Voldria fer una reflexió i una proposta al senyor Serafín Castellanos, perquè jo crec que el govern valencià no ha fet bé els números. Primer van ser els mestres, els professionals, els funcionaris, les retallades, la dependència, el tercer sector, ara els pensionistes. Ens estan empobrint, els pensionistes, que no es pugen la paga i puja l'IPC. Ens estan empobrint. I ara no només ens volen continuar empobrint, sinó volen tancar un símbol de la nostra identitat molt important, que representa tot el sector. No són únicament els treballadors, les treballadores, representa tot el sector. Però vostès no han fet bé els números. Vostès van vulnerar els drets dels treballadors perquè la sentència ho diu molt clar. Vostès, el govern del Partit Popular. I la sentència és molt clara. Clar, han d'aplicar la sentència. Perquè el que jo estic veient és que vostès volen fer una quebra fraudulenta.
Volen tancar, però no assumir una responsabilitat de tindre que indemnitzar els treballadors. I això és penalment perseguible. Perquè volen tancar, i no es pot tancar esta radiotelevisió com vostès volen fer, ràpidament, en nocturnitat, xapar-la, perquè els costos serien molt grans. Mire, li vaig a fer els números per a dir-li al senyor Fabra i fer-li a vostè la proposta. Si li presentem demà els números que vostès no han fet per a demostrar la viabilitat de Radiotelevisió Valenciana, vostès rectificarien, perquè els números són els següents. Si se readmitixen els treballadors, se reingressa a Televisió Valenciana 5 milions d'euros, perquè vostès han tingut que indemnitzar per aquest ERO nul, vulnerant els drets dels treballadors. Més els 8-10 milions d'externalització per a les empreses de los amiguitos de l'alma de la senyora Maria Dolores de Cospedal, previstos en el contracte d'externalització, que afortunadament no s'ha firmat, més els treballadors que ara n'hi ha, més els que tenen que readmitir, que molts ens han dit que volen una baixa incentivada. I s'ha demostrat que en producció pròpia, i l'exemple és el dia d'avui, que aquests grans professionals han fet una gran televisió, en producció pròpia, que ens ha plenat d'orgull, és viable. Jo me compromet, senyor conseller, a portar-li demà els números al president de la Generalitat i estic i sé segur que el comitè d'empresa està disposat a parlar i a entregar-li els números de la viabilitat. Volem dialogar. Volem que vostès reflexionen. Rectificar és de savi, senyor conseller. Hi ha una continuïtat d'aquesta taula després? Cap aquesta possibilitat, per cert, de que vostè se torna a sentar després d'ací? Que se sentem més... Ja li dic que sempre estarem disposats a parlar. Sempre. És més, sempre. Jo li ho he dit al president de la Generalitat, que en un any i vuit mesos que porto secretari general sols he tingut una ocasió de reunir-me perquè a iniciativa meva, però és evident que la televisió valenciana és una cosa tan important que tots els grups estem absolutament en disposició de salvar la televisió. Però, clar, el problema és que en aquests moments no hi ha cap capacitat de diàleg, no hi ha cap voluntat de diàleg. I el problema és que el Partit Popular ha perdut una dosi molt important de legitimitat. Perquè, clar, així se diu que té, evidentment, tota la legitimitat democràtica, ha estat elegit pels ciutadans, per supost que sí. Ara bé, quan un partit falte al seu programa electoral d'una manera tan gran com carregant-se la televisió valenciana, és evident que té un problema de legitimitat. I per això nosaltres diem que si van a carregar-se Canal 9, tenen que anar a preguntar als ciutadans si volen carregar-se Canal 9. Vostès se presenten a les eleccions i li diuen als ciutadans que van a carregar-se Canal 9. I nosaltres ens presentarem i direm que no. Ja està. Precisament, senyor Puig, voldria comentar aquesta proposta electoral que va fer ahir. Va avançar que si guanya les eleccions reobrirà la televisió valenciana. Per supost. El que hem de fer, Ximo, és que no es tanque. No, ja, però bueno... Estem d'acord? Sí, sí. Els tres estem d'acord? El cinc, que podem dir. Sí. Necessitem que siguin, bueno, sobretot, poquim molt quatre. Estem d'acord? Jo voldria escoltar. Si sí, li portem els números... Un segon, perquè la pregunta ha sigut directa i jo sí que vull contestar-la. Sí, per favor, senyor. Jo vull parlar de números i d'acord, si me dius. No, no, però simplement perquè hi ha una pregunta i jo sí que la vull contestar. Jo li dic que la televisió valenciana és absolutament viable, que és absolutament necessària, perquè si no hi ha televisió valenciana és abandonar ja d'una manera directa la política lingüística, és abandonar el valencià. Jo, un de Madrid, d'estos que estan apoyant ara el Partit Popular estos dies molt entusiàsticament respecte al tancament de Canal 9, li dia, tu, por ejemplo, si ahora de momento se decide cerrar toda la red del Instituto Cervantes, ¿qué diries? Nosaltres ara no sols tenim una televisió en valencià, només tenim una, que és esta. En el moment que desaparegui ja no n'hi ha. Per tant, això és una qüestió central. Ximo. I els drets dels ciutadans valencians tenen dret a tenir en Madrid, tu imagina't en Madrid que no hi haguera en Madrid cap televisió que parlara en castellà. Exactament. Que foren totes en anglès, en holandès, en xino i cap en castellà. Efectivament. Això és el que ens vol fer el Partit Popular, així, que no tinguin cap televisió. És un panorama complicat de veure. El Consell defensar el valencià. Anem a parlar de números i d'acords. Anem a parlar de números i d'acords. Miren, el president Fabra, evidentment, que ha fet els números. Per supost, però faltaria més. No, ja sé que vostè ho fan tots bé i els altres ho fan tots mal, perquè estan en posició de la veritat. Nosaltres no estem en posició de la veritat. Nosaltres som sempre molt humils i senzills. Números. Mire vostè, el cost de la deuda de la televisió valenciana per als valencians és de més o menys 1.257 milions. El que és a dir a 255 euros per càpita de cada valencià. Ha dit una cosa que li vull dir a la senyora Marga Sanz, i és que ara, evidentment, la Generalitat, per donar-li viabilitat a Canal 9,
assumís tota la deuda en l'any 2013. Tota aquesta deuda l'assumís per donar-li una viabilitat per fer un nou canal que siga sostenible, que siga de futur i que tinga pervivència. Cosa que se pleteja per els sindicats, ve una nul·litat i s'impedís aquesta possibilitat. I fer un nou ERE, i fer un nou ERE, ha desaparegut la causa econòmica per a justificar-lo. Perquè en l'any 2013, precisament, nosaltres assumim la deuda, i per tant no n'hi ha una causa per a poder fer un nou ERE. I n'hi ha que explicar-ho tot, perquè la gent ho sap, però no n'hi ha que explicar les coses a mitges. I parlem, també de números, jo i d'acords. No se tingué el 23 d'abril de 2012 una reunió i el motiu de la nova llei de la televisió valenciana, senyora Marga Sanz, a que sí? Sí. Sí, ja, molt bé, perfecte. I, sí que ninguna hagué, más. Sí que n'hi hagués negociació. I després les negociacions tenen que ser de les dues parts, perquè igual que no s'ha volgut fer un acord tan elemental com era el de finançament, quan hi havia un comitè d'experts plurals en què tots els partits havien ficat un comitè i no foren capaços, per a vergonya de tots, d'arribar a un acord en algo tan important per als valencians com és el finançament, en el tema de la televisió tinguin la veritat exactament igual. Perquè vostè el que vol és d'arribar a qualsevol preu al govern. No volen fer una altra cosa. Anem a centrar-nos en el tema que ens interessa, senyor Castellano, per favor. M'agrada veure que vostè s'ha reconvertit i que estigui parlant bé d'esta casa, quan durant tota la història ha parlat sempre mal d'esta casa. M'agrada veure-lo reconvertit. Li ho dic de veres. He parlat mal sempre dels que han posat vostès a dirigir esta casa. I vostè està dient la coletilla que sempre fa. I vostè està dient la coletilla que sempre fa i estava dient és que s'han externalitzat a los amiguitos de no sé quién. Sí, Maria Dolores de Cospedal. Jo crec que aquesta externalització que vostè falta l'ha fet la direcció de Canal 9, l'ha fet una taula i l'haurà fet en criteris objectius perquè eren treballadors i eren professionals. El que passa és que vostès, quan eixen les coses com no volen, ho critiquen de manera gratuïta. Clar que sí. Gràcies per reconèixer. Gràcies per reconèixer, perquè m'ho senten tots els valencians, quina és la posició que tenen. Perquè li vaig a dir per què. Perquè si esta casa... Vol dir que s'ha manipulat... Sí, sí, que ho acaba de dir. Vostè acaba de dir que s'ha manipulat l'adjudicació d'externalització. Menys mal que està gravat. Jo el que acabo de dir... No, si m'escolta, li ho diré. Som l'única comunitat autònoma i l'única televisió que no té un contracte en la indústria audiovisual valenciana. Per què tenim el nivell de paro que tenim, senyor conseller? Perquè esta televisió, esta casa, els recursos que tenim tenien que anar destinats a la indústria audiovisual valenciana per a crear llocs de treball, llocs de feina, pel doblatge, per a les productores valencianes. Però els pocs recursos que n'hi ha, vostès, de forma legal, li van donar a l'home de la senyora Maria Dolores. Disculpe, senyor Morera, per favor. Però vostè està dient que s'ha donat... Volia parlar de números, ja que vostè ha tret el tema... Perdó, senyor Morera. 1.300 milions de deute que té Ràdio Televisió Valenciana. Pensa el Consell demanar responsabilitats jurídiques per aquest deute astronòmic? Hi ha uns deutes de la suma de 24 anys de gestió. Que no, són 24 anys. No, que no són 24 anys. Que mira... Això són 18 anys. No, claro que sí, però sap per què. Però vostè sap per què. No podem parlar d'aquesta manera sense que vostè se fiqui roig. No, però perdona, jo no em poso en absolut roig. No, si el problema... Aquest és el problema, no que fiqui roig. Aquest és el problema. Claro, és que són 24 anys. Mira, no estem per a bromes. Li dic, no són 24 anys per una raó fonamental, perquè la televisió valenciana no pot, com abans li han dit, no se pot endeudar lliurement... Les són 18 anys. Bueno, perdone, que vostè sap perfectament que la televisió valenciana no se podia endeutar lliurement fins que el senyor Zaplana ho va decidir. Per tant, això que diu, com una vegada més, és fals. I li dic més, mire, així... Vostè que sap de números, i el senyor Fabra que diu que sap de números, estaria molt bé que vinguera a l'Escorx immediatament, que ho hauria de vindre ja i explicar els números, li dic, digue'm quins números n'hi ha respecte a l'impacte econòmic que va tindre el tancament de Canal 9. Aixòs números, on estan? Vostè ha sabut, sap l'impacte econòmic que tindrà en la indústria audiovisual valenciana, no sols els treballadors de Canal 9, la indústria audiovisual valenciana. Vostè sap l'impacte que té des del punt de vista de la promoció de les festes, que són de veritat els nostres grans events? Vostè sap quin impacte té això? Sap quin impacte social té la finiquitació de Canal 9? Sap quin impacte econòmic té, també cultural, la finiquitació de Canal 9? Això, en tot el temps que han tingut, suposo, i en tots els milers d'assessors que tenen, suposo que tindran aquest informe. I aquest informe és bo que els valencians ho sàpiguen, perquè la decisió la tindran que prendre en consciència, sabent quin és
el deure de tota aquesta situació, perquè això és el que finalment passa. El que passa, el resultat final, és que així perdem molt els valencians, aunque vostès s'empenyen en dir el contrari. I li vull dir una cosa, d'això sols són responsables vostès. Absolutament, únicament, perquè ho han fet vostès a soles, no han volgut pactar res. Són vostès únicament responsables. Ara bé, la responsabilitat seva sap quina és? La de sempre. Responsabilitat zero, com en l'accident del metro, com en Canal 9, sempre responsabilitat zero. I avui s'atreveix a dir el president de la Generalitat, allà davant de tots, que els problemes són els treballadors, que no es havien acceptat el d'això, no que, no, que els sindicats, perdona, que al final no, tot el món, no tot el món són responsables. No, tot el món són responsables. El que no ha dit el president. No, el president que vingui així, no, que vingui així parlarem. Mira, el president ha donat la cara este matí. Ha donat la cara, cosa sí, que altres presidents no han fet. Altres presidents? Sí. Sí, ha donat la cara i ha donat les explicacions en una roda de premsa i ha contestat a tots els mitjans de comunicació, però no és una altra manera. El vicepresident ja, Siscar ha demanat... Al Parlament? Al Parlament quan anirà? Deixem parlar. Sí. El vicepresident sí. anirà al Parlament en una petició que ha demanat de convocatòria a petició pròpia i urgent per debatir i donar totes les explicacions que n'hi ha. Així que no diguen el que no és. Senyors, no diguen lo que no és. Tenim 5 minuts. Hi ha una pregunta que és inevitable i que no podem deixar-la de contestar tots. Suposa que han estat seguint el que ha ocorregut, com han dit, al llarg de tot el dia. I hauran vist el que ha ocorregut al carrer, especialment al carrer. Què és el que deia la gent? Allò de que nadie llorarà resulta que no era cert. La gent necessita esta televisió. Amb vista resposta social i amb xifres damunt de la taula, amb un pla de viabilitat possible, cap la possibilitat, i insistisc, de que esta televisió no se tanque. I, per favor, necessitaria que responguérem. Són 5 minuts, aprofitem-los i contesten. Pues evidentemente, esta televisión no se puede, ni la radio ni la televisión se pueden cerrar. Y además es posible. ¿Cap la posibilidad de no tancarla, es posible, de continuar? Es posible perfectamente porque se puede hacer un plan de viabilidad para esta radio televisión valenciana. ¿Tienen una alternativa vosotros? Se puede hacer. Y nosotros estamos dispuestos a sentarnos y defenderla. Y emplazamos al Consell a que se sienten y a que se sienten para estudiar con nosotros, con todos nosotros, la viabilidad de esta radio televisión valenciana. La gente lo está pidiendo en la calle, está pidiendo responsabilidades y ustedes no se están dando cuenta. Están pidiendo responsabilidades porque aquí ha habido una gestión despilfarradora, ha habido corrupción, ha habido acoso sexual vergonzosa y se ha situado en el disparadero a algo que es muy nuestro. Y ustedes no han respondido todavía de eso. Respondan. Asuman responsabilidades. No pueden cerrar sin asumir responsabilidades. Porque aquí ha habido culpables del desfalco. Culpables. Culpables. Pero como ha habido culpables y tienen que en estos momentos restituir ante los valencianos la dignidad de quienes aquí trabajan y la dignidad de algo que es nuestro, de nuestra democracia, ustedes están obligados a sentarse a negociar. A sentarse a negociar y nosotros estaremos ahí negociando también. Señora Morera. Sí, yo creo que la política del futuro es la de buscar soluciones a los problemas que tiene la gente. Así ni un problema, el gobierno dice que no le ha quedado más remedio, en gran dolor. Yo creo que los números dicen que es factible y es viable una radiotelevisión valenciana. ¿Cómo? N'hi hauria una solució fàcil. Si el govern central ens pagara el que ens deu per el deute històric, que són 13.260 milions d'euros, han escoltat vostès bé? Això és el comitè dels experts. I li diguem al president Fabra, vaig a vostè i demana'ls que mos facin una quita del FLA, del Fondo de Liquidez Autonòmic. Només els interessos, el 5%, mos costen 650 milions d'euros. Saben vostès quan anem a pagar enguany en el pressupost del Partit Popular als bancs? 4.200 milions d'euros. N'hi ha solució, n'hi ha solució. Jo li emplaço al conseller Serafín Castellanos a que dialogue, que escolte, que sigui més humils, li portaré més números ben fets i obrim un marge de negociació, de diàleg, per a fer viable Radiotelevisió Valenciana. Se s'acaba el temps, volem fer una última ronda, un minut cadascú. Comencem per el secretari general del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, Serafín Castellano, quan vulgui. Jo crec que la dignitat i el respecte dels treballadors se té i molta, sobretot per al govern i per al Partit Popular, però dels treballadors d'esta casa i de totes les empreses públiques que han perdut el seu treball i de totes les empreses privades que estan en el paro, que mereixen el nostre respecte, la nostra solidaritat i són la
nostra prioritat. Jo m'alegre que Esquerra està criticant aquesta casa d'una manera clara i contundent. Ara saps que han reconvertit, perquè resulta que el govern ha pres una decisió i ara saps que han reconvertit a apoyar-la i fer. I que nadie la llorarà, ho digui el senyor Puig, si se tancava. I és que antes dient, no, fa un any i dos anys, si que se tenia que tancar la televisió, ara diuen que estan defendent-la. Per tant, sempre... He acabat? És que hem de concloure, senyor Castelló. No, bueno... Ojalà tinguérem tota la nit per parlar. I ojalà tinguem més oportunitat de sentar-nos. Jo crec que avui s'ha demostrat que és viable i necessària per a la democràcia valenciana una televisió pública de qualitat feta pels professionals. Jo sempre he criticat, com altres persones, hem criticat el que ha sigut la manipulació terrible d'esta televisió. Però quan els professionals es deixen treballar, se fan programes com els que s'han fet avui. I per esta televisió jo sí que ploraré, perquè entre altres coses jo vaig ser fundador d'esta televisió. El que sí que vaig dir és que no ploraria mai per la destrossa de Jaraba i d'altres, i el Pedro García i tots aquests que teniu als tribunals. Però per una altra banda... Però no, per una altra banda... No, no, mai per corrupció com a vosaltres. No, perquè el verd s'afirma per manipulació informativa. Mai per corrupció. No, perdona. No, mai per corrupció. Doncs digueu que això tampoc la plorava. Mai per corrupció. És que dir-ho, davant de Ciutadans. Així estem davant dels Ciutadans. No, claro que sí, davant de Ciutadans. Digueu que no la plorava. Mire, vostès tenen un problema molt greu, i és que no entenen la discrepància, no entenen la democràcia. Tenen un problema molt greu. I no saben assumir mai... Han vingut a assumir la discrepància i a saber que... No, han assumit mai... No han assumit mai que la televisió fora plural i de tots. I això ha sigut un desastre per a aquesta televisió, desgraciadament. Però com pot dir vostè això, que són els únics que s'han condemnat per sentència per manipulació informativa? Però què condemnar? Però com pot dir vostè això? Però si vostè ha dit 50 vegades d'aquesta mentira, la reitere. No, però això no és ninguna mentira, això és una veritat. Com ho diu vostè, és mentira. I queda gravat i això és una veritat, i vostè ho sap. No, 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 no. Demana pas ara el cine de compromís, Enric Morera, per favor. No m'ha deixat acabar la reflexió, que simplement volia acabar dient que davant d'esta situació és evident que es poden buscar solucions. Si alguna persona en aquest govern és respectuosa amb la democràcia, si alguna persona en aquest govern té ganes de dialogar, des de sobte trobarà a tots els partits, estic segur, en voluntat de salvar Canal 9. Volguera que l'oposició fos tan respectuosa com és aquest govern de democràcia. Jo faig una crida al sentit comú, a la responsabilitat, al consens, al diàleg. Tots sabem que s'han de fer coses per a fer viable Ràdio Televisió Valenciana, però vull fer un crit d'esperança, d'il·lusió, de confiança. Vostès han de rectificar, perquè si no els rectificarem en les urnes. I no podem deixar que aquest element de la nostra identitat desaparegui, de les nostres senyes d'identitat, de l'economia productiva, de la indústria audiovisual, del servici públic. S'ha demostrat que una televisió pública valenciana de qualitat és possible. El dia d'avui ho ha demostrat. I jo llanço missatge d'esperança, d'il·lusió, de confiança. Vostès són els que han portat a aquest nivell de crispació a la Ràdio i Televisió Valenciana, a aquesta insolvència, a aquest deute, a aquesta situació de tindre que afrontar en els tribunals grandíssims casos de corrupció. Si tot el que s'ha robat en Emarsa no s'haverà robat, ara no tindríem aquest problema de diners. Esa és la pura realitat, Serafín. Esa és la pura realitat. Si tot el que s'ha robat no s'haverà robat... Això diran les autoritats judicials. Clar que ho diran les autoritats judicials. Estan acostumats vostès a sentenciar. I vostès no són xutxes. Home, però ja n'hi ha fiscals i tal que han dit que s'ha robat aquests diners. No ho són. Esperem les sentències judicials. Però són molts milions d'euros, Serafín. Respecten els poders democràtics, és que no respecten. Negocieu, senteu-vos a parlar. És fonamental que rectifiqui el president Fabra. Estarem tots... Que rectifiqui, que demani els 13.000 milions que es deu Madrid. Que demani aquests diners, i en aquests diners tindrem per a fer no una, sinó dos radiotelevisions valencianes, culminar tots els hospitals que tenim per fer, refer tots els col·legis, refer la democràcia, refer l'economia, refer el nostre benestar. Que vostès mos l'han portat a l'empobriment més absolut. A mi la proposta que hem de deixar és el torn, per favor, senyors, de Marga Sanz. Vamos a pedir una comisión de la verdad en las Cortes, porque entendemos que se necesita saber lo que ha pasado en esta casa. No se puede pasar página y se han de dirimir las responsabilidades políticas en la gestión de Radio Televisión Valenciana. La vamos a pedir. Y queremos saber dónde estarán ustedes en ese momento. Queremos saberlo. Pero no solamente eso. En este momento nosotros les decimos que tenemos la voluntad de sentarnos a negociar el futuro de Radio Televisión Valenciana, porque es de todos y de todas. No puede desaparecer. Y tenemos la voluntad de sentarnos, como quisimos sentarnos para negociar una ley. Una nueva ley para Radio Televisión Valenciana. Y porque además hoy se ha demostrado que sí que es posible.
que sí que es posible que esta televisión salga adelante y que tenemos las bases para hacerlo, que es su gente, sus profesionales y además una sociedad que lo está esperando. Me gustaría que predicaran el ejemplo y negociaran los temas que interesan a los ciudadanos, como el paro, como la crisis económica y como la televisión valenciana. Efectivamente, que ustedes se opusieron a la comisión del paro que nosotros propusimos en las Cortes. Ustedes se opusieron. Ni siquiera lo pudimos debatir. Sin responsabilidad es muy fácil, pero no es responsable. Me gustaría que hicieran lo que dicen. Serafín Castellano, secretari general del Partit Popular, representant del Consell, en confiança. Tornarem a tindre una situació com aquesta? Tornarem a tindre una oportunitat com aquesta? Jo dic que això és una qüestió que hem de negociar, és cosa de tots. Nosaltres hem intentat negociar, hem intentat fer les coses perquè en ningú moment tinguem que arribar a la solució dolorosa de tindre que fer el tancament de Canal 9. Ha hagut un pleit que ha comportat a una nul·litat de l'ERE i no s'ha deixat un altre camí. No s'ha deixat un altre camí ni s'ha deixat una altra via per a fer una solució. I el govern ha pres una determinació que tindrà que ser ratificada per les Corts Valencianes. Senyor, se'ns acaba el temps. Hi ha un altre camí. Moltíssimes gràcies. Hi haurà Canal 9. Als quatre per estar ací, per vindre les que poden ser les últimes hores de Ràdio Televisió Valenciana. El temps s'ha esgotat. Fins ací arriba avui esta tertúlia especial. I això d'especial no és per l'hora ni el dia, és per com s'ha produït. Senyors representants dels partits polítics, em dirigisc a tots vostès. Se n'adonen que és absolutament possible un debat en una televisió pública sense un assessor, sense temps, mèrits, sense condicions. Jo personalment he de dir que estic molt orgullosa del que ha passat avui a esta casa, a Ràdio Televisió. Vos dic una cosa, avui heu fet història. I se demostra que una radiotelevisió pública valenciana de qualitat és possible. Falta que el Partit Popular vulgui. M'alegre que no critiqui el que ha criticat sempre vostè. Avui és possible. Perquè quan a vostè li convé no són professionals i quan li convé sí que són professionals. En fi, ho acabem de fer. És la primera vegada que ho ha sigut. N'hi ha que dir-ho tot. Ha sigut molt fàcil, Maribel. Ha sigut més fàcil del que sempre havíem pensat, veritat. I el més important, i el que volem convidar a aquesta reflexió. Ha passat alguna cosa després de tot el que ha ocorregut avui? Estem millor com a societat o estem pitjor? La nostra societat ha guanyat avui o ha perdut? Com a periodistes que som i com a ciutadanes i ciutadanes, en este cas representant a tots els que estem ací, volem que tot això sigui molt més fàcil. És possible? I moltes gràcies a tots els convidats. Volem fer parlar-los, l'agraïment per estar ací esta nit en nom de tots els treballadors d'esta casa i a tots vostès que ens han seguit des de sa casa, que ho sàpien. Volem explicar-los el que veuen ara en esta taula. Som dos periodistes que treballen per a vostès i els seus representants públics i tots els companys que no ho veuen i que estan treballant com cada dia, però vostès, i només vostès, els ciutadans, són els propietaris de Ràdio Televisió Valenciana. Així ens tenen a tots. Demanen i exigisquen. Moltes gràcies i bona nit. Bona nit. I trist el poder-la fer, i per això hem volgut explicar que nosaltres anem a estar en la prioritat dels servicis públics essencials, com en la coherència el president Fabra està fent des que accedia al govern. Tindrem molt de temps per a parlar de totes aquestes qüestions, també per a demanar-li explicacions, però ara és el torn del secretari general dels socialistes valencians, Ximo Puig. Molt bona nit. Jo crec que després d'escoltar el senyor Castellano, pareix que en la comunitat valenciana hi hagi hagut una catàstrofe natural. I no hi ha hagut una catàstrofe natural. El que ha passat ha sigut una decisió política en un responsable polític, que és el president Fabra, i el seu govern, que han decidit que la televisió valenciana no és un servei essencial, com nosaltres pensem que ho és, i que ha decidit tancar la televisió. I això és la qüestió. No ha sigut una catàstrofe que hagi vingut sobrevinguda. Perquè, finalment, si aquesta televisió avui no és possible, segons el que diu el Partit Popular, és perquè durant 18 anys han dilapidat tots els recursos dels valencians que s'han posat ací. 1.300 milions d'euros, que no són els treballadors, els que s'han quedat 1.300 milions d'euros, que han sigut malifetes, algunes d'elles que ja estan en els tribunals. Però, per tant, ací el que ha passat és que hi ha una responsabilitat política clara. I clar que hi ha altres solucions.
Hi ha altres solucions. I jo li vaig dir una cosa que és molt clara. A mi el que més greu m'ha aparegut este matí del senyor president de la Generalitat és que continua, com ara ha fet també el portaveu del Partit Popular, intentant dividir els valencians, intentar satanitzar els treballadors i intentar dir que o elegim educació i sanitat o elegim televisió. I això no és el debat, això no és la dialèctica. Això és com si algun ciutadà li digués o va a escola o va a l'hospital. No. Nosaltres vam fer esta televisió pública i vam universalitzar la sanitat i l'educació. I això és possible mantindre-ho. Ara bé, si hi ha una incompetència manifesta del govern, el que té que fer el govern és molt clar, és tancar el govern. No tancar Canal 9, tancar el govern. Anar a les Corts, on està la sobirania popular, i, finalment, presentar la dimissió al president. Salutacions de nou des de l'estudi 3 de Ràdio Televisió Valenciana en un dia molt llarg i especialment dur per als treballadors d'esta casa. Ara els convidem a escoltar la veu dels representants polítics a les Corts, dels que ostenten la sobirania popular. Parlaren esta nit totes les forces. De seguida els presentem, però abans, Maribel, volem expressar un agraïment. Sí, perquè és cert, així és, i ho hem de dir. En realitat, portem ja moltes hores des que va començar esta programació especial en què hem volgut posar en relleu la importància d'una televisió pública en la nostra llengua, el valencià, i de qualitat, i reivindicar la seva viabilitat. I hem trobat el seu suport al carrer. Vostès han eixit, estan veient, no?, de manera totalment espontània, a manifestar la necessitat d'un servici públic que considerem essencial. I, per cert, essencial també era esta taula. Lliure, sense pactes previs, sense temps marcats. Així és, Maribel, perquè, com es dèiem, el tancament de Ràdio Televisió Valenciana passarà per les Corts Valencianes i volem que els representants polítics donen la seva opinió sobre el futur d'esta casa. Amb nosaltres està el secretari general del PP a la Comunitat Valenciana, Serafín Castellano. També parlarem amb el secretari general dels Socialistes Valencians, Ximo Puig, amb el síndic de Compromís, Enric Morera, i també la coordinadora general d'Esquerra Unida, Marga Sanz. A tots, molt bona nit. I a tots els agraïm especialment la seva assistència als estudis de Ràdio Televisió Valenciana. Primer de tot, voldria que ens feren una primera valoració d'esta decisió presa pel Consell i l'escenari que s'ha obert en les últimes hores. Una ràpida valoració. Comencem per Serafín Castellano. Pues moltíssimes gràcies, molt bona nit. Bien que sí, com sempre, que se m'ha citat en este plató a donar les explicacions de les decisions que tant el govern com el Partit Popular fan, perquè crec que els ciutadans sempre es mereixen tot el respecte i tota la informació necessària. Jo vull dir que el govern del Partit Popular i del president Fabra ha treballat per tindre una televisió sostenible i de qualitat. I ha fet tots aquests esforços i per això se feu... I convocar eleccions, que és el que ja toca ara. Perquè la televisió valenciana no és un problema dels treballadors de Canal 9, que evidentment ho és. És un problema de la societat valenciana. Si no tenim una ràdio i televisió pública valenciana, no tenim autogovern. No és viable l'autogovern. I el problema no és que no sigui viable la televisió valenciana, el que no és viable és l'autogovern. I, per tant, jo crec, sincerament, que estem en un moment d'emergència. I davant d'aquesta situació d'emergència, el que hi havia que fer és, entre tots, trobar solucions. El que no es pot fer és continuar dividint els valencians, que és el que ha fet permanentment el Partit Popular. És el moment ara d'una primera valoració d'Enric Morera. Pues molt bona nit i moltes gràcies per convidar-nos. Fa 24 anys que esperàvem este moment. 24 anys de tenir un debat plural, un debat de totes les persones que representem el poble valencià, que hem estat privats de tenir un debat, una tertúlia, en plena llibertat. Per tant, vos felicito per aquest pas que heu donat i he de dir claríssimament que no mos podem fiar d'un govern que diu mentires. S'ha d'aplicar la sentència, readmetre els treballadors i no són 40 milions els que costa, és fals. Si tenim un president del govern, el senyor Alberto Fabra, tan incompetent, no aprofita per a governar aquest país. Perquè de l'aplicació d'una sentència d'un govern que ho ha fet mal, que no va voler consensuar en l'oposició un model de radiotelevisió pública valenciana de qualitat viable socialment i econòmicament, va ser l'any passat quan ens van despreciar aquest consens. I estem pagant les malifetes, les decisions d'Alberto Fabra i d'un govern incompetent. Readmetre els treballadors suposaria un guany per a Ràdio Televisió Valenciana de 5 milions d'euros, perquè s'han pagat indemnitzacions. S'ha tirat a més de 1.000 treballadors al carrer. I l'externalització vol dir que li han donat al marit
de María Dolores de Cospedal, secretària general del Partit Popular, la que emana d'Alberto Fabra, uns contractes d'externalització que, afortunadament, encara no s'han firmat, entre 8 i 10 milions d'euros. Entre 5 milions que recuperaríem, 8 i 10 milions d'euros. És viable la radiotelevisió valenciana. La necessitem. Necessitem esta radiotelevisió pública valenciana. I, per tant, jo li dic al president de la Generalitat i al senyor Serafín Castellanos que rectificar és de savis. Que rectifiquen. Que se senten a negociar. Que se senten a parlar. Que se senten a dialogar. Perquè no es poden permetre els valencians i les valencianes perdre un instrument tan important per al nostre autogovern, per a la nostra identitat, per a parlar de lo nostre. Per així avui han parlat persones que no havien parlat mai en televisió valenciana. Ha parlat des de la Fallera Major, que diu que es mantingui Radio Televisió Valenciana, el president d'AVE, el president d'AVA, el president Cristòfor Aguado, dient un clam social que es mantingui Radio Televisió Valenciana. I per què tenim un govern que no parla, que no dialoga, que no escolta el comitè d'empresa, si Radio Televisió Valenciana és viable? I vaig a donar-li un dato al senyor Serafín Castellanos. Si el seu govern, el 2012, comptes generals de la Generalitat, va perdre 6.222 milions d'euros, vol dir que no tenim diners per a Radio Televisió Valenciana? On mos han portat vostès? Vostès no aprofiten per a governar. I si no aprofiten, s'aparten, demanen perdó i convoquen eleccions. Perquè el poble valencià no pot tolerar tanta incompetència. Necessitem la radiotelevisió valenciana. I jo li emplaço al senyor Serafín Castellanos que rectifiquen. Vostè va dir fa una setmana que radiotelevisió valenciana no es tancaria, sí o sí. Ho va dir vostè, sí o no? Jo li demane que aquesta paraula la mantinga i diga avui així que no és problema de diners, perquè estem en una situació catastròfica per al seu mal govern. El que li vull és emplaçar a que el govern del president Fabra, el seu govern, rectifique i passem a dialogar, a consensuar, a buscar la viabilitat econòmica i social de Radio Televisió Valenciana i no a tancar. Radio Televisió Valenciana no és tancar. De seguida tindrem oportunitat per a debatre entre les quatre forces, però primer, Marga Sá, d'Esquerra Unida del País Valencià, primeres opinions. Pues buenas noches. Yo, en primer lugar, quiero felicitar a los trabajadores y trabajadoras de la casa, que hoy en una emisión... Un ERE perquè no podíem en aquests moments i en aquestes conjuntures aguantar el que era una televisió en 1.700 treballadors i, per tant, se feia un ERE precisament per aconseguir aquest futur i aquesta pervivència de lo que era el Canal 9. Jo vull dir-li a tots els televidents i a tots els valencians que estan en aquests moments mirant-nos que s'assegure que la decisió que ha pres el Consell per al tancament d'esta casa és una decisió, jo crec que molt dolorosa, molt trist, de la meva trajectòria política, possiblement la més dolorosa i la més trist, igual perquè ni el president, ni el vicepresident, ni tot el Consell, el que han fet ha sigut treballar per tindre eixa televisió, com dia, sostenible, eixa televisió de pervivència de futur. La nul·litat de l'ERE i les circumstàncies no ens han deixat altre camí que prendre la proposta del tancament de Canal 9, de Radio Televisió Valenciana, que, lògicament, tindrà que ser ratificat per les Corts, que serà l'òrgan competent per a poder fer aquestes qüestions. Jo crec que perdre un lloc de treball sempre és dolorós per a qualsevol persona, i més en aquests temps que hem vist en aquesta conjuntura, però també vull dir que un lloc de treball és important per a tots. Per a tots els que treballen en empreses públiques, bé siga Ferrocarrils de la Generalitat, bé siga Versa, bé siga Ciexa, o per a tots aquells que treballen en empreses privades. I en aquest sentit vull dir que han de fer un tractament també igual per a tots. Jo crec que a molts treballadors d'aquestes empreses públiques o privades també s'haguera volgut tindre aquesta plataforma per ser escoltats o per defendre les seues posicions. Jo crec que moltes vegades fem el que critiquem. I ho dic des del respecte, ho dic des de la sinceritat i ho dic des del debat obert, conforme així s'ha dit, i sense cap tipus de condicionacions ni negociacions. I així estem nosaltres per donar-la a les explicacions com fem absolutament sempre. Per tant, jo crec que n'hi ha que donar aquest tracte exactament igual per a tots, perquè tots, també, el seu treball és una cosa pel seu desenvolupament vital fonamental. Per tant, no som donat una altra via que aquest tancament degut a les circumstàncies, ha sigut una situació...